Doncs bé, Esport Plus per nosaltres ha estat un salt qualificatiu per la federació i a través d'aquesta OTT, creada per la Fundació de la UFEC, doncs estem encantats de rebre aquesta aposta tan forta de la digitalització de l'esport, que se n'ha parlat molt i que aquesta és la veritable. Realment, el poder posar càmeres amb algoritmes i que entenen el nostre esport doncs és importantíssim tant pel béisbol com pel softball català. Els nostres tècnics també, com deia, ho estan trobant que és el moment de poder visualitzar els partits després del que ha passat en directe. Com dèiem abans, al final són càmeres d'intel·ligència artificial i el favor que ens fan a les federacions catalanes és el que no hàgim de tirar de produccions, de superproduccions, i això és molt important per nosaltres.